En el capítol anterior... I les patates? No, sense acompanyament. Que tu ja vas posar prou decoració als informes. Mira, aquí tens l'atestat on m'acuseu de cooperar amb el govern independentista i filtrar-los informació sobre l'operatiu. ¡Atención, que lleguen refuerzos! ¡Es Pablo Iglesias, el pasionario! ¡Sí! ¡Y ha usado su técnica de la cos y el martillo! I ara li toca al Carles, un restaurador amb 8 treballadors al seu càrrec. Vinga, fes-la girar! Oh, vinga, som-hi! Vinga! Oh, quina força! Ai. Oh, tancament durant 15 dies, oh! Però què faig amb tot el producte fresc que tinc? No puc congelar-ho tot? I tant que sí! Si nosaltres vam congelar una república, no podràs tu congelar 4 bistecs. Aquest matí, un operatiu policial dels Mossos d'Esquadra ha desarticulat un clan familiar. Els Fonollosa Cuenca, que han estat detinguts just quan es disposaven a realitzar un dinar il·legal de més de 9 persones. Deixi's que llavors no les pugui veure! Aigua! Aigua! No és el que sembla. Són per consum propi. I tus pixapins? Com és que venen tots de cop? Doncs perquè els han tancat bars i restaurants i no saben què fer i venen aquí a fer pícnics. I una merda! No penso deixar que ens envaeixin. Els pobles pels que són de poble. Ai, senyor, que se'l mengen? No! S'estan fent fotos per penjar a Instagram. Així doncs, comprem 4 milions de tests ràpids per detectar el coronavirus, no? Perdó. És que... Ha dit 4 i... I 4 són les poblacions que vam haver de tancar la Conca d'Òdena. A veure, Alba, tenim un dossier amb 50 mesures. No et pots emocionar a cada proposta. No tot et pots recordar a Igualada. I ara què? És que ha dit Igualada! Ai. I això em recorda... a Igualada! Ai, senyor... A veure, digues tu, quines propostes teniu a Sanitat? Alguna per ajudar els metges? Sí, i tant! Des de Sanitat els dotarem de tots els mitjans! Quins mitjans, eh? Quins mitjans? Un termo de cafè per aguantar les pers tot el dia? El que cal és contractar més personal. D'on has tret tu el títol de consellera? D'una tòmbola? Seria més fàcil treballar si els de JxCat no estiguéssiu tot el dia criticant. Amb això no aguantareu, eh? Això no aguanta dempeus fins al 14 de febrer. Poca vergonya. On s'és vist fer oposició des de dins del govern, eh? Quins pebrots! Ei! Ui, canvi de torn. Seu. Per favor, Alba. Gràcies. Davant, Pere. Ramon. Pere. Som-hi. Des dels departaments que gestionem els de Junts, després del confinament perimetral, estem valorant un confinament de cap de setmana. Què voleu, matar-los d'avorriment abans que ho faci el virus? A les 10 a casa no sortia el cap de setmana que esteu governant un país, no un xaval de 15 anys, home. La gent es contagia a la feina, eh? Teletreball obligatori, ja ho va dir l'El Homrani. Sí, i la que va liar, el tio. El teletreball no s'ha d'obligar. S'ha de promoure. Va, home, va. L'únic teletreball que vosaltres promoveu és el de Puigdemont, que us diu tot el que heu de fer des de Waterloo. I el Junqueras, què? T'estàs ficant amb un pres polític? I tu t'estàs ficant amb un exiliat? Això no ho diu sense una tanga pel mig. I tant que t'ho dic. I tant que t'ho dic. Mira, si no... Bé, nois, doncs ja hem fet el dia. Una altra jornada de profit, eh? Hem proposat mesures aleatòries, ens hem barallat una mica, inexplicablement no hem arreglat el país. Ui, va, ràpid cap a casa, que gairebé són les 10. Ui! Sabeu que vaig haver de tancar també un dijous a les 10? Igualada!
No podem anar a bons restaurants, menjar un kebab a la llum d'un fanal. També és prohibint que sortiu de festa en lloc. I a casa es veu millor quan és fora de joc. Si són les 10, tothom confinat. Feu que el gos cagui a la fora del gat. La clau d'aquesta història de mesures persuasòries és que quedi clar que no hem d'anar mai al bar. Al bar! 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 Si es buida la nevera, que no sigui al tard. De nit comprar una pizza passa a ser contraban. Solo será hasta el 9 de mayo, aunque con estos números no sé de qué año será. Els del teatre estem ben marejats. Em diu el Pepe, coño, deja-nos en paz. Però hi hagi calma, no és tot negatiu. Podeu anar a la feina si és que no us l'han tancat. Vinga, partiu, no haureu de fer plans, que tots els finders quedaran cancel·lats. I és que el Montseny és com si fos la Rambla, perquè la gent ja no pot sortir a dinar. Al bar, al bar! Al bar, al bar! Al bar, al bar! Al bar! Llavors, si un dia vens i passes per aquí i han canviat el bar per un Leroy Merlin. I és que encara no he cobrat el meu ERTO de maig. No me deixen el lloguer, ara tu digue'm què faig. De nit no pots anar al parc a fotre't a l'hort, que els nens s'oblidin de sortir a fer esport. És un bon moment per ser un calamar, ara que no cabran sent la tapa del bar. Al bar, al bar! Al bar! Estem una mica preocupats amb tot això que s'està dient, de tornar als confinaments. Sí, justament aquest dissabte que havíem quedat per fer la castanyada a casa dels meus pares. Quina merda, no? I mentrestant, el Casado, l'Arrimadas i el ministre de Sanitat de festa amb 150 persones més a casa del Pedro J. Ramírez. No sé com no sortim al carrer a cremar-ho tot. Però quan has sortit a cremar res? Si l'Udurquinaona s'ho va mirar des de la tele. Bueno. Però aquest dissabte vaig fer un tuit molt dur de protesta. Sí. Bartomeu, dimissió. I mira, va funcionar. 1-3 amb el Madrid. Sort que mon pare ja no ho va poder veure. Un pare es viu, Miquel. Però no va poder anar al camp ni baixar al bar perquè els han tancat tots. Saps què et dic? A la merda, ens n'anem de botellón. La beguda li senta fatal. Si l'últim cop, el bateig del seu nebot va acabar vomitant a la pica baptismal. Ara mateix truco als col·legues i els ho dic. Quins col·legues, Miquel, quins col·legues? Si durant el confinament donaves converses teleoperadors perquè no trucava ningú. Els amics de debò no cal que es truquin cada dia. I veurem sortir el sol a la platja. Però si a les 10 ja ronques. L'últim cop que va aguantar el Telenotícia sencer, el Tomàs Molina encara tenia cabell. I què més, Miquel? I què més? Acabaràs esmorzant xurros a les 10 del matí? Va, home, va. Si té tant colesterol que els mosquits no li xucla la sang, la unten en torrades com si fos mantega. Va, va. No et flipis i torna a posar el Polònia. Miquel. Ho veieu? No falla. Buenas noches, señores de la prensa conservadora, aparato judicial, diputados de la derecha, compañeros. Como ya saben, se acerca una votación de los presupuestos y el gobierno va a necesitar el apoyo de los independentistas. Es por eso, y como ya es costumbre, que vamos a intentar torpedear dicho apoyo con el ya clásico premio de la detención al tuntún. Y los nominados que optan a las esposas de oro son Òmnium Cultural por llevar a la ONU la violencia del 1 de octubre. La ANC por quemar una foto del rey durante la visita del monarca a Barcelona. Los CDR por convocar a sus fieles a otra batalla de Urquinaona. Y los organizadores del Tsunami Democratic por supuesta financiación irregular del proceso. Y las esposas goes to los organizadores del Tsunami Democratic por la supuesta financiación irregular del proceso y por tener contactos con Vladimir Putin, el Chapo Guzmán, Gengis Khan y Freddy Krueger. Recoge el premio David Madí.
¿Quieres decir algunas palabras? Pues se las dices al juez, venga, ¡p'alante! Aquests de la Guàrdia Civil van canviant de tradició, així. Tant ens munten una castanyada l'1 d'octubre com foten una pel·li de Halloween. Però qui es pot creure que nosaltres teníem tractes amb el Kremlin? Jo no. Collons, en Putin! Què hi fos, tu, aquí? Si haguessis comptat amb el meu suport, ara seríeu independents. Imagina't 10.000 soldats russos contra uns paios que no saben ni pintar la seva pròpia bandera amb els avions. No et pensis, eh? Que som catalans, aquí. Al primer contenidor cremat haurien sortit quatre tietes dient «No us donem la imatge que volen». En aquest cas, podries regalar aquests panellets russos als teus adversaris polítics. Ah, mira que bé. I de què són? Coca, ametlla, sucre, poloni 210, urani ratllat... En diem Igra Masterskaya. Ai, què significa? Jugada mestra. Està boníssim, l'urani ratllat. Vols? No, gràcies, no. Carmen, ¿has visto la cagada de ella? Es impresionante. Yo veía el servicio de señora, Pedro. ¡No, mujer! Hablo de la fiesta de Pedro J. Y ahora, ¿con qué cara le digo a la gente que no se puede reunir con más de 6 familiares en Nochebuena? No sé. ¿Con la misma que le dijiste a Esquerra, lo de la mesa de negociaciones? Buena idea. Pedro, traigo más propuestas para salir de esta. Claro. Déjalas con las otras. ¿Aquí? Sí. ¿Querías algo más? Pues sí. Tenemos a toda la clase obrera maldiciendo nuestros huesos. Ay, no va a ser para tanto, hijo. Pero si se están manifestando incluso los taxistas. Bueno, vale, eso se quejan siempre. Y todo por culpa del toque de queda. Toque de queda no. Recuerda que lo que hemos aplicado es... Una restricción de movilidad nocturna, que es lo mismo... Pero no es igual. He mandado a Carmen a un cursillo de eufemismos para cuando tenga que dar malas noticias. Eufemismos no. Nombres chulos para cosas chulas. Llámalo como quieras. Les estamos encerrando en casa de 11 a 6 de la mañana. No. Nada de eso. Lo que les estamos ofreciendo es... Una mayor ventana de oportunidad del sueño. Pero a los que salgan se les va a multar. ¿Qué va, Pablo? Para nada. Vamos a... Aligerar su carga monetaria. ¿Le estáis tomando el pelo? Jamás. Lo que estamos haciendo es... Una sustracción furuncular... ¡Alegórica! ¡Qué graciosa es la jodida! ¡Dejaos de frasecitas! Somos socios. Decidme las cosas claras, sin paños calientes. Vale. Estamos deseando pactar con Ciudadanos. Lo de renovar los jueces, ni lo sueñes. Ah, y el moño te queda como el culo. Ah, que te refería a lo de las medidas. Ay, hijo, es que si el chaval no especifica... Mira, Pablo... Lo que podemos hacer es estudiar tu sugerencia y... Tramitar tu traslado a los confines del tracto gastrointestinal. Vaya, que me mandáis a la mierda, ¿no? Yo estoy por encima de vuestros juegos. No me metí en política para recortar libertades. Yo estoy aquí para saltar los cielos. Dice que aprovechó el movimiento del 15M para acabar viviendo él en un palacio. ¡Uy, mira! Al revés también se traducí. Para que luego digan que no nos entendemos. Anda, ya puedes seguir con tus imprescindibles tareas de vicepresidente. Dice que te pire y que ya no le toque más las pelotas. Carmen, por favor. Ay, es que no puedo parar. No sé qué me pasa, que no puedo parar. Com haurien estat els grans esdeveniments històrics si s'haguessin celebrat en temps de pandèmia? Avui, el Sant Sopar. I sabeu aquell que diu... Diu, ei, anem a Jerusalem a fer unes copes? I l'altre li diu, no, que allà et claven. Germans, us he reunit aquí... Perdoni, mestre, però els apòstols som 12. On són la resta? No has sentit les restriccions de l'emperador Juli Sánchez? Res de reunions de més de 6 persones. Ja, però els sopars fora de la unitat familiar estan prohibits. Ho has sentit a Palestina Ràdio. Sí, i el Basté a la lectura de Papirs en Diagonal també ho ha dit. Teniu raó, però nosaltres teòricament som tots germans, així que això no ens afecta. I per què estem en aquesta casa?
Perquè els restaurants estan tots tancats. Almenys podríem haver demanat unes hamburgueses al Betlem King. Tampoc, perquè amb el toc de queda els repartidors no poden repartir passades les 9. Però tranquils, que hi haurà menjar per tots. Tornaràs a fer aquell truc de multiplicar els pans i els peixos? Mira, he portat una arengada. Com que truc? Tios, que sóc Jesús i no el McLari! Va! Us he reunit perquè potser més endavant ens confinen i aquest serà el nostre últim sopar. Aleshores, Jesús els rentà les mans amb gel hidroalcohòlic mentre predicava el seu missatge. Distància, mans, mascareta. En acabat, aixecà la seva copa, la beneí i digué... I digué! Ah, perdó, és que m'havia despistat. Sí. En aquest calze hi ha la meva sang. Perdó, no vull tallar rotllo, però hem de beure tots de la mateixa copa? Sí, i també hem de beure sang. Em sap greu, però és que després no m'estranya que persegueixin els cristians. Ens han alertat que en aquesta casa s'estava celebrant un botellón il·legal. Molt bonic. A veure, qui ha organitzat això? No. A veure, això no és un botellón. És un sopar per acomiadar-me dels meus deixebles. No t'asseguro que serà l'últim. Se t'acusa d'organitzar un botellón il·legal sense mascareta i distància de seguretat i saltant-te el toc de queda. La multa és tan alta que serà millor que et crucifiquem. A la creu! Judes! Ho sento, mestre. És que fa 7 mesos que no cobro els ERTO. Què passa? I després, Vox visita el papa a Polònia. No sé qué le ha dicho Pedro Sánchez, pero España sigue siendo un país de machotes. Comprendo. Ustedes son una pareja homosexual que no les basta casarse por lo civil. No. Aquesta setmana han tornat les discrepàncies entre els socis de govern, però quins altres socis eren notícia pels seus problemes interns ara fa 6 anys? El problema és que la I de CiU ha caigut. I per això em truques? Ai, passarell, però si fot 30 anys que cau. Mira, encara hi ha el tamboret de quan l'enganxava en Pujol. En aquests casos s'agafa la I... I com nova. Que estrany. Això és que el xiclet que hi vam enganxar ja es deu haver secat. Un moment. Oh! Massa mastegat, ja no enganxa. Necessitem una nova I. Per exemple, la I17. Per exemple, la I d'independència. Ja hi som! Tota la culpa és teva, tens el cap ple de pardals! Almenys al cap hi tinc alguna cosa més que una tirita. I la culpa és teva, no pares de dur-me la contrària. No és veritat! Ho veus? Doncs ja em diràs què fem. Arreglat, què et sembla? Convergència o Unió? Home, és una mica indefinit, no? No és ni una cosa ni l'altra. M'encanta! Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Oh, Espanya, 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 país contagiat, merder de mesures. Oh, Espanya, oh, Espanya, ningú sap què fa, són totes absurdes. A veure, nens, primera parada, hem arribat a Madrid, no? I què podem fer a Madrid? A veure, podeu anar a fer una copitxola perquè aquí els bars estan oberts. I podeu anar a sopar a un restaurant fins a 6 persones. Ah, i si esteu al mando de la comunitat, escolta, podeu falsejar les dades infectats, ja està. I a les 11 com a molt l'hotel, oi? No, Toni, aquí el toc de queda és fins a les 12. Vull dir que vinga, xatos, a disfrutar.
escolta, una pena que hagin retingut el Toni a Madrid, no? Però, clar, va entrar al barri dels pobres i l'Ayuso ja no el va deixar sortir, no? Però, bueno, és igual, tampoc no ens queia gaire bé. Vull dir que l'important és que ja som a Galícia. Així que vinga, recordeu que el toc de queda és a les 11, d'acord? Vinga, a consumir producte fresc i local. Vieiras, percebes, cocaïna... A veure, Tetes, una mica d'alegria, tu. D'acord que hem perdut la Montse, però és que a qui se li acut anar a comprar cocaïna amb un grup de 6 persones, quan a Galícia la reunió màxima permesa és de 5 persones. Vinga, va, passem-nos-ho bé, va, que ja som a Navarra. On aneu? Que Navarra té tancament perimetral, no s'hi pot entrar. L'haurem de mirar des d'aquí, des de l'autobús. Però si no es veu res. Bueno, tampoc et perds gran cosa, eh? Puc anar a fer un riu, almenys? Sí, home, sí, és clar, això sí que es pot. Bueno, doncs res, ahir vam perdre l'Antonio i ja està. No se li va ocórrer res més que anar a pixar a l'altre cantó de la carretera, que ja era Navarra, i escolta, clar, l'han tancat i ara l'Audiència Nacional, tu, l'acusa de terrorisme i no sé quines merdes més que només passen a Espanya, la veritat. En fi, alegria, tu, que ja estem a Sevilla. Ah, mira, estan permesos els casaments de fins a 30 persones. Bueno, us podríeu colar en una boda, no? Vinga, va, jarotear, tu. Collons, o sigui, ara pot ser. Què li ha passat ara a la Paquita? Que no veu anar a una boda? No en vam trobar cap. Ens van fer passar per núvies, però clar, com que Andalusia mana el trifachito, pues no els hi va agradar gaire, no? Clar, no els hi va agradar, per descomptat. Escolta, bueno, no passa res. La qüestió és que ja hem tornat a casa, que som a Catalunya, no? Eh? El Parc del Montseny. Hosti, és collonot, eh? Bon dia. Saben que l'accés al parc natural està restringit? Merda. Acompanyi'm, si us plau. Incívic. Així que això és Espanya, eh? Doncs me la imaginava una mica més organitzadeta. Bueno, pues al final no salió bien lo de la moción de censura. Y eso que era para habernos matado. Yo tenía el esfínter más cerrado que un restaurante catalán. Eso sí. Desde que Pablo es un prestigioso líder centrista anti-Vox, que no sé, que lo veo un poco raro. ¡Saludos, camaradas antifascistas! ¡Hola, Pablo! Oye, que muy bien lo del discurso contra Vox del otro día. Pero una cosita, ¿no se te está yendo un poco la mano con el tema antifascista? ¿Pero qué dices? Para una vez que la gente habla bien de mí, si me han llamado estadista. ¡Estadista! Bueno, a mí a veces me llaman carapolla. Tampoco te piden mucho. Este es mi nuevo estilo ahora. Y no hay más discusión. El PP será la tumba del fascismo. Bueno, vale, lo que tú digas. Bueno, pues si seguimos esta línea de derecha europea democrática, hay algunas medidas que habrá que revisar. Como, por ejemplo, para empezar, los pactos de gobierno de Madrid y Andalucía, que dependen de la otra derecha. ¿El qué? Bueno. A ver, tampoco podemos rechazar a los fascistas por el mero hecho de serlo. Eso sería fascista. Por supuesto. Sí. También está el tema de los monumentos franquistas, que habrá que irlos quitando. El Arco de Triunfo de Madrid, la Estatua de Melilla, más de 1000 calles con nombres franquistas. A ver. Estas cosas hay que meditarlas bien, ¿eh? ¿Solo hace qué? Que 45 años que murió Franco. Y luego está el tema de los crímenes del franquismo, que habrá que investigarlos, Pablito. Digo yo, no sé, habrá que identificar las víctimas que están en las fosas comunes, anular juicios... Ya sé que este partido lo fundó un ministro de Franco. ¡No, hombre, no! No podemos reabrir heridas. Somos un partido de centro. Ni fascismo ni antifascismo. Igualdad. Y, por último, si somos moderados, habría que hacer oposición constructiva. ¿Tú estás loco de la cabeza? ¿Oposición constructiva? ¡Bolivariano! ¡Socialcomunista! ¡Vete a tu amada Cuba! Menos mal. Ya vuelve a ser el Pablito de siempre. ¡Qué susto! L'absolució de Josep Lluís Trapero ha deixat encara més en evidència el judici per l'1 d'octubre,
El proper dilluns farà 3 anys de la detenció dels presos polítics. Però com és possible que la justícia espanyola els arribés a condemnar? Ho descobrirem en un nou capítol de... Com ho fan? Tot comença aquí, a la sala de testats de la policia. Ells són els encarregats de transformar la matèria prima en casos de sedició. En un cas com el dels presos polítics, la matèria primera és de poca qualitat i cal que els policies engreixin molt les proves per donar-hi consistència. Alzamiento tumultuario con coche herido de gravedad. Teniendo por mi vida, Romeva me miró mal y Junqueras me echó Fairy en el colacao. Mirad, mirad! Yo lo escribo con la poll... Un cop engreixada la matèria primera, el producte encara no està a punt pel seu consum. Cal elaborar-lo més a la segona part de la cadena, als mitjans. Això es fa a través d'un procés molt delicat anomenat filtracions. És aquí on ràdios i televisions s'encarreguen de fer-ho més llaminer perquè l'opinió pública s'ho pugui empassar afegint els gustos favorits del públic. Groguisme, demagògia, imparcialitat... Los violentos atacaron a la policía con peligrosas flores llenas de espinas. Nos encontramos cerca de la calle Valencia, o como la llaman aquí, la calle de matar a todo el mundo de Valencia para abajo. La Bin Laden de Martorell? Sí, sí, Tamara, que és un anagrama de a matar. Amb el producte cuinat i adulterat només falta l'última part del procés, l'etiquetatge final. Culpable. Nyam, nyam. Esto huele a celda. I així és com s'obté una sentència que compleix en tots els estàndards de qualitat democràtica. Bueno, que quede claro que esto es solo apto para consumo en España. Esto en Europa te lo escupen a la cara. Esto es muy grave, Javier. No puedo consentir que su santidad crea que el rojo vegano y homofriendly de Sánchez representa a los españoles. Esto tiene pinta de que se te acaba de ocurrir otra locura. ¿Qué es? ¿Qué es? Iremos al Vaticano, nos colaremos en los aposentos del Papa y le explicaremos que aún hay españoles católicos, apostólicos y romanos. Javier. ¡Dime, Santiago! No hay tiempo que perder. ¡Rápido! ¡Al Fachamóvil! Vamos, Javier. Debemos llegar a la habitación del Papa antes de que se vaya a dormir. No quisiera ver a su santidad en pijama. ¡Mira, Santi! ¿Qué hace ese monaguillo tomando la comunión a estas horas? ¡Un momento! ¡Eso no es una hostia! Oh, ¡corre, Javi, corre! ¿Son dos ángeles? ¿Els envía Déu? Oh, sí, claro, claro. Somos dos ángeles buenos. Oh, ¡maravillós! ¿Y quin missatge ens porteu? Pues el mensaje... El mensaje de que las monjas se metan en sus asuntos, coño. ¡Uy! Oh, ¡vamos! Mira, el Papa de Roma que por la puerta asoma. ¿Ustedes? ¿Quiénes son? Somos Santiago y Javier, de España. Seguro que les suena de la Inquisición. No sé qué le ha dicho Pedro Sánchez, pero España sigue siendo un país de machotes. Comprendo. Ustedes son una pareja homosexual que no les basta casarse por lo civil, pero es que la Iglesia... No. Es cierto que Dios también ama a los homosexuales. Santiago. Ah, pero qué lindo. No, ¿cómo se quieren? ¡Qué carajo! Les voy a casar yo mismo. No. Yo les declaro... Marido y marido. Felicidades. Ya están casaditos a los ojos de Dios. Hala, ahora les tengo que dejar. ¡Qué horror! Ahora somos un matrimoñas. Cuando volvamos a España nos divorciamos, Santiago. Ni hablar. El matrimonio es sagrado. ¡Coño, que nos ha casado el Papa! Tendremos que apechugar hasta que la muerte nos separe.
Javier! L'illa, al centre de Polònia. Bartu, que estàs enfadat encara? Home, tu què sembla? Per culpa del vostre govern he hagut de demitir. Segur que de tot això està el rufián que és perico. Culpa nostra? Has dimitit perquè la teva gestió com a president fa que al teu costat en Gaspar sembli en John Fitzgerald Kennedy. No. He dimitit per responsabilitat. Per què? Responsabilitat. Ho veig imperativa i per passiva que no és moment de fer un vot de censura perquè posava en dit la salut de la gent. Què passa, que no s'entén com parlo o què? No posis excusa a la salut, eh? La quantitat de lesions de l'Umtiti també s'atura a la sanitat i no t'he vist mai tan preocupat, eh? Ara m'ofens, eh? Estàs insinuant que feia por perdre? Perdre no em fa por, si últimament només faig això. Aquesta setmana contra el Real Madrid, el 12 avui contra el Bayern... El que passa... Encara no he acabat. El 4-0 contra el Liverpool... Sí, però no entenc per què et preocupa tant la moció de censura. Sí, és molt fàcil. Deixes que la gent voti, eh? I després dius que no és vinculant. I segueixes en el poder, que no vas aprendre res de l'1 d'octubre. Que bo! A veure si encara m'ho he precipitat. Esclar, home, i després pots presentar un candidat continuista, eh? I si guanya, podràs manar a l'ombra. Només necessites algú que et faci de ninot. Que vols el telèfon d'en Torra? Sí, i passa'm el teu telèfon, també. A què? El teu telèfon.